aquesta pràctica d'Arduino és un joc electrònic que simula el joc de Simon Dice i és un joc de memoritzar els colors. I doncs funciona de la següent manera. Enduiem això així i amb el codi. I doncs et diu un i tu l'has de posar. I doncs si t'equivoques, fas així. I per exemple, digues aquest, et diu que no i et diu el que és. I torna a començar.